Hola, som els nens i nenes de tercer de l'escola de la Floresta de Sant Cugat. I avui hem vingut al Delta del Llobregat. Ens acompanyeu? L'excursió és anar al Delta del Llobregat i hem anat amb la Maria. Ens ha explicat moltíssimes coses i quan hem ja entrat i hem arribat al costat del riu Llobregat, la Maria ens ha parlat sobre les espècies invasores, ens ha ensenyat uns mapes, ens ha explicat com és el delta de Llobregat, perquè és una reserva, d'on ve el riu, on desemboca. El riu abans era aquesta línia blava d'aquí i desembocava aquesta banda. Què va passar? Que ja fa gairebé 20 anys el riu el vam desviar. Recordeu que el nostre company ha dit sembla artificial? És que és artificial. Nosaltres, com es volia ampliar el port de Barcelona i es volien fer més indústria en aquesta banda, vam agafar i vam canviar la desembocadura del riu. Una reserva és un lloc on hi ha que tractar molt bé la natura. Per exemple, per fer allò, no arrencar plantes, no tirar plàstic al terra o coses que contaminin, perquè això pot perjudicar la salut de la natura. Ara som a un lloc que és la casa d'altres éssers vius. A vosaltres us agradaria que algú arribés a casa i es posés a cridar i a moure tot de lloc i anar corrents per tota la vostra casa? No. Què significa? Que aquí no podrem anar fent xivarri i no podrem anar corrent. Després ens ha començat a ensenyar sobre les plantes, com s'ho fan per sobreviure. La planta que jo més coneixia de les que he vist ha sigut el jonc, que és punxegut, i la part de baix és comestible, està molt bo. I com és que vivien? Si allà l'aigua porta sal i no els agrada. Aquella aigua es diu aigua salabrosa i les plantes allà sobrevivien, les que hi havia, perquè produïen molt sucre. I per no perdre l'aigua que tenien, no tenien fulles. Les plantes usen aquestes estratègies per adaptar-se al clima mediterrani. Anàvem amb la Maria pel camí i hem trobat un hotel d'invertebrats. És una casa feta amb molt amb canyes, amb troncs i coses, i van animals a viure perquè on viuen construïm coses. Hi havia foradets i cada forat era diferent perquè es podien ficar a l'habitació que estiguessin més còmodes. A l'escena de mares mai hem vist uns cavalls blancs que estan acostumats a viure amb fang, amb aigua, i tenen com les ungles especials adaptats per anar per l'aigua i el fang. Després ens ha parlat sobre les petjades que hi havia al terra. Veieu? Tenim aquí una petjada de senglar d'adult, vale? Tenim les peulles del darrere i les peulles del davant. Que estava fet amb fusta, que podíem veure tot el delta del Llobregat. I llavors hi havia una part que hi havia molta natura, però una altra. Hi havia l'aeroport de Barcelona. M'agradava més la banda que hi havia la natura, perquè així no hi havia tanta contaminació. Després hem anat a una guai, que és una caseta feta amb fusta i té unes finestres, hi ha uns prismàtics i llavors per allà pots veure ocells, pots veure ànecs i pots veure uns altres animals.
après moltes coses del delta i també mai havia vingut, crec. El delta del Llobregat és molt important perquè està entremig d'on els ocells viatgen, llavors poden parar a descansar. Ja hi ha ocells que ja estan ja aquí, però també hi ha ocells que venen d'unes altres parts i els podem veure, no tenim que anar a veure'ls de les altres parts. I és una sort que podem venir a veure els ocells, que són molt bonics.